Gràcies a tots vostès, a tots vosaltres, si em permeteu la confiança, per voler participar l'Invatur, és el centre de coneixement avançat d'investigació que té el, el govern valencià, que té l'Agència Valenciana de Turisme, que està ubicat físicament en Benidorm, com sabem vostès, però que té ha uh, de tindre, uh, més que mai és la nostra pretensió, vocació de ramificar per tot el territori i que els efectes positius que pugui aportar-li a la societat pues, siguin efectivament per al guany i el benefici de tota la comunitat valenciana. Bé, per a nosaltres no pot ser més que un motiu d'alegria, no? d'alegria perquè fa cinc anys que vam iniciar un camí, una fulla de ruta en la ciutat, tots junts, en aquell moment en la creació de, de quatre marques de ciutat que en el moment en què les vam crear pues, generaven certa confusió, la gent no sabia molt bé a què responia no? quan parlàvem de Vilareal, ciutat de la salut i de l'esport, Vilareal, ciutat de la ciència i la innovació, Vilareal, ciutat educadora i Vilareal, ciutat de congressos, festivals i esdeveniments. Aquestes quatre marques que no eren més que una fulla de ruta, que uns objectius compartits d'una societat, tenien que veure en algo que creiem absolutament imprescindible i que que avui el secretari autonòmic ha reafirmat i ha compartit amb nosaltres. No? Eh, identificar el talent, premiar-lo, conrear-lo, multiplicar-lo i entendre que el talent lligat, eh, el coneixement lligat a, al món real, a la vida productiva, al teixit empresarial, al, al model turístic, és el gran passaport, el gran salvoconducte per a optar a tindre oportunitats en este món global que castigarà els que gestionen únicament rutina i els que facen les coses conforme s'han fet sempre. No? Per tant, la innovació, que tal vegada és fer el que millor sabem fer, però d'una altra manera. El que és evident és que la postcrisi, després de la crisi financera, eh, aquelles societats que van a ser viables seran aquelles que siguen capaços, i era el que pensàvem ja fa cinc anys, i en aquests moments s'està ratificant i s'està corroborant tots aquests arguments seran aquells que siguen capaces d'innovar, de posar la ciència en l'eix del seu desenvolupament, el coneixement, el talent. Per tant, ens interessa moltíssim, com a responsable de la política turística o DIC, generar un ecosistema d'innovació, de transferència, de compartir coneixement perquè jo, jo, crec que això al final és l'avantatge competitiva que ens farà eh, obrir-nos cap a un futur que pot ser molt esperançador però si som capaços de gestionar adequadament el talent no? i primer el que cal és, es conrear-lo, cultivar-lo i posar-lo a disposició de l'economia real, de l'economia eh, de productiva no? que estic parlant del turisme i aquestes quatre marques que eren una fulla de ruta ens van dur a elaborar tota una sèrie de projectes eh, i compartir-los en la societat. No són invencions de l'Ajuntament de Vilareal, són eh, un pacte, un contracte social en la societat civil de Vilareal i, a més, teníem molt clar que a soles, des de l'administració pública, anava a ser impossible desenvolupar aquest canvi de xip i aquesta fulla de ruta. I per això vam involucrar a moltíssimes entitats de la ciutat que van voler treballar en nosaltres colze a colze, que són evidentment les que han produït o han possibilitat l'èxit d'aquest treball. No? I Efecte Villarreal i la Caixa Rural Villarreal és un exemple de les entitats que des del primer dia no van tindre ningú dubte, eh, una entitat lligada absolutament al desenvolupament i el, la història, el present i el futur de la nostra ciutat, Gràcies a la Caixa Rural de Villarreal esta ciutat va poder generar tot un teixit de comerç molt potent en el seu moment. I en aquests moments, ells van entendre també, junts amb nosaltres, que en el que n'hi havia que invertir i en el que n'hi havia que treballar era precisament en el que deia Francesc, no en el coneixement. N'hi havia que invertir en la innovació. I per això va néixer Efecte Vilareal. Els representants de les propostes que han estat elegides per a iniciar aquest projecte d'Invatur en un entorn que considerem especialment important perquè ara fa dos anys que l'Ajuntament i la Caixa Rural de Vila-real van encetar el projecte d'Efecte Vila-real, un projecte que en dos anys ha cobert les expectatives i jo crec que hem anat un poc més enllà fins i tot perquè aquesta és la primera vegada que aquest projecte d'Invatur es fa a Castelló i justament és a Vilareal i en aquest entorn d'Efecte Vilareal que com sabeu és una plataforma que el que pretén és crear sinergies entre empreses, emprenedors, eh, gent jove que està interessada en crear noves oportunitats de treball i d'empresa pensem que és un sector que sí o sí ha d'estar lligat a, al coneixement, a la investigació, a la innovació. El turista cada dia és més un turista tecnològic, és un turista que en dos clics és capaç de triar la millor oferta, el millor servei, el millor vol, el millor viatge. Per tant, hem d'estar molt ben situats en el terreny, en el tablero de joc de les, de les xarxes, de les noves tecnologies, per tal de lliurar la batalla per les decisions de la gent. Al final, eh, els mercats, els famosos mercats no deixen de ser la suma de les decisions de la gent que cada dia gaudirà de més informació i de més possibilitats perquè això és la gran transformació digital que vivim al món. No? Un projecte de creació o de suport a totes aquelles eh, expectatives que n'hi ha de crear empreses relacionades amb el món del turisme, el món del turisme que és tan important en la província de Castelló i que Vilareal siga la seu d'això ens ha de donar un poc d'idea que tenim encara molt de trajecte per endavant per donar-li eh, una oportunitat, una major difusió a les nostres activitats, encara que probablement els projectes no estiguin situats només a Vila Real, però que el fet que es faci així també dona aquesta possibilitat que Vila Real tinga projecció turística a través d'aquesta este, iniciativa. Pues enhorabona a seleccionats, aprofiteu una oportunitat com aquesta, nosaltres contents de que tot aquest treball ha anat donant fruits i agrair especialment a la Generalitat Valenciana i a l'Agència Valenciana de Turisme que ha triat Vilarreal doncs com un poquet la capital de lo que és la formació en projectes emprenedors en matèria turística encara que no tinguem la marca de ciutat turística no? cosa que sempre s'hi pot plantejar en el futur però a lo millor en alguna de les vostres idees eh, podeu, podeu ajudar-nos a que això sigui així.